En el 2022 ja veig gent que podria donar-se un canvi de govern a la Generalitat. Alguns familiars ens manejàrem i fèrem un projecte que jo crec que tots teníem en ment durant molt de temps, però que no s'havia materialitzat. Constituirem l'associació per una banda, recuperar la memòria històrica d'aquestes víctimes del franquisme, víctimes que moriren no per res, sinó per ser demòcrates. I per tant són víctimes assassinades per un govern feixista. I per una altra banda, per a recuperar les seues restes i identificar-les. El fossar d'Alzira és un monument, un monolit, que ja només entres en el cementeri d'Alzira a l'esquerra, que es va fer a principi dels anys 80 durant el primer Ajuntament Democràtic de la Restauració després de la dictadura, i on es van traslladar les restes dels afusellats que inicialment estaven al final del cementeri, en la tàpia, i que van ser soterrats o enterrats allí, segrestats, els seus cadàvers, millor dit, en el 39, i en les obres que estaven previstes al final dels anys 70 i principis dels 80 necessitaven ocupar aquest terreny per a fer més nínxols i es van traslladar. El primer Ajuntament Democràtic de la Restauració tingué la dignitat i la bona idea de fer aquest monument on se'ls treia dels anonimats, perquè allí hi ha una sèrie de fotos, no estan tots els que es van poder fer localitzar en l'època, una sèrie de la foto i els noms, en un Llema per la Pau, un colom de Picasso per la pau i la llibertat, i allí es van establir en unes condicions i es va fer un procés d'exhumació que avui en dia no seguiria els criteris antropològics i forenses, però es va fer en la millor voluntat i en la major dignitat que es va poder fer en aquell moment. Però el que ens hem trobat ha estat que estaven en un fossar, en un forat, en un cubícul d'aproximadament uns 2 metres cúbics, una cosa així, baix de terra, en filtracions i en sacs mortuaris, on les fosses inicials eren aproximadament de 4 afusellats i estaven en sacs de 4 o 5 persones, però sense cap tipus d'identificació. Llavors, gràcies a l'Ajuntament d'Alzira, inicialment se van poder extraure per una subvenció que va demanar l'Ajuntament. Després hem tingut un conveni amb la Diputació per a poder individualitzar les restes, perquè estem parlant d'aproximadament, si no recorde mal, uns 28.000 ossos que han tingut que referir-se a trencaclosques per a poder individualitzar i singularitzar cada víctima, i en l'actualitat anem a signar un conveni per a poder fer les anàlisis d'ADN i poder identificar-les, les que pugui ser les víctimes de les quals tinguem mostres d'ADN dels familiars vius, que no són totes i només bé poques, perquè molta gent d'aquesta era gent jove que morí sense descendència, o fins i tot també tenim casos de gent que la família que viu o no ho sabia o fins i tot no vol entrar en el tema. Us havies comentat també, si vols, pots comentar que la fossa d'Alzira és la segona més gran que n'hi ha arreu de tot el país. Té diverses peculiaritats. Com a cementeri o com a fossa és la segona més gran en un cementeri, després de la de Paterna, que té unes dimensions descomunals. Així estem parlant al voltant d'unes 200 persones, perquè és una de les coses que estem determinant, i això seria la primera peculiaritat. La segona és que nosaltres sapiguem és el primer monolit o mausoleu que s'erigeix, ja he dit, fa 45 anys aproximadament, als inicis dels anys 80, i és el primer memorial que nosaltres tinguem constància, pot ser que n'hi hagi altres, que es faça des d'un ens públic a les víctimes del franquisme. Ens trobarem en un ajuntament que va ser un ajuntament regit per Paco Blasco, alcalde socialista, en una majoria important d'esquerres, i de gent que venia de
Partit Socialista, el Partit Comunista, sindicats, comissions, UGT, de la clandestinitat, i que per tant era gent encara la primera generació, tenien el pare o alguns, fins i tot algun familiar directe, germà, etc. Era gent molt conscienciada i es van posar en contacte en la resta d'agrupacions socialistes, comunistes, sindicals de la Ribera per a fer fins i tot un llistat i posar les fotos. És a dir, en aquell moment no hi havia Facebook, no hi havia WhatsApp, no hi havia xarxes socials, però n'hi havia vincles socials i llavors es va tindre aquesta sensibilitat. De fet, si no recorde mal, en maig del 79, la primera o la segona reunió, el plenari de l'Ajuntament d'Alzira, ix el tema i es decideix dedicar aquest mausoleu a les víctimes. Per tant, se donaren unes condicions en un inici de la transició on encara hi havia gent que tenia clar que la transició no podia ser únicament un passar pàgina, sinó que n'hi havia que fer un reconeixement a aquestes persones. Jo li dono molt de valor al que es va fer, perquè després hem tingut una època més d'anestèsia en aquest aspecte i d'idealització de la transició, però aquesta gent ho va fer d'una manera clara i reivindicativa. Diguem-ne que la mala pata, el problema ha estat que, clar, en aquell moment no s'havien exhumat fosses, no se tenia el concepte d'extraure o els protocols que avui en dia sí que existeixen en qualsevol treball arqueològic d'exhumació de restes, i això a nosaltres ens ha dificultat perquè, clar, el que teníem era un trencaclòs que és de, ja he dit, uns 28.000 ossos, que ens ha costat de fer. Avui en dia se fan les exhumacions d'una altra manera. Però almenys, i això sí que és d'agrair, els familiars d'aquestes persones han tingut durant 40 anys un lloc on anar a recordar-los, on anar a depositar les flors, i un lloc on estava el nom, que em sembla molt important, que deixaren de ser los rojos, com una categoria metafísica sense nom. No, eren persones concretes, ciutadans compromesos amb la democràcia, i això és una de les coses que crec que hem de reivindicar. Un lloc simbòlic, és a dir, qualsevol persona que entre en el cementeri d'Alzira ha de passar per ahí, d'alguna manera de rendir tribut a aquestes persones. Això és molt important. El monolit, el mausoleu, com li vulguem dir, no és mausoleu, se queda, s'ha actualitzat perquè en l'espai que ja és impossible, una vegada recuperat els cossos identificats i individualitzats que tornen a estar en el mateix lloc, s'han fet una espècie de... s'ha actualitzat el monument en uns columbaris al costat. Bàsicament la part central, que és on estan les fotos, es queda i no es pretén desactivar. Això és un monument històric ja, és a dir, com tu dius, no té un valor estètic destacable, artísticament és senzill, a mi m'agrada, però bueno, no és evidentment una obra estètica perquè no es buscava, però sí que té un valor d'història, de memòria històrica. Per tant, això es quedarà ahí. I n'hi ha molta gent que o no s'identificarà o que les famílies no reclamaran les restes, i per tant, quan tornaran ahí en millors condicions, perquè si haveren tardat uns 5 o 10 anys més en actuar, ja no hi hauria res que fer. No hem aconseguit, tenim idea d'on pot estar, però no hem aconseguit saber exactament on estava. Una de les coses que jo vaig fer primer com a president i que vaig estar molt de temps és buscar algun expedient de quan se va fer el trasllat, perquè jo entenia, per exemple, que una cosa que ens havia ajudat molt és saber quines persones estaven, perquè ja t'he dit que estaven en fosses planes, no com en Paterna, que eren una fossa cap a baix de 5 o 6 metres, així se va utilitzar l'extensió, eren fosses de 4 o 5 persones, de 4 inicialment, una al costat de l'altre, dividida en seccions i carrers, i una de les coses que jo vaig intentar buscar és l'expedient de quan se va fer el mausoleu i el trasllat, perquè jo entenia que d'alguna manera
n'hi haurà alguna mena de plano inicial d'on estava cadascun. No hem trobat ni una mísera factura, no hem trobat ni un disseny del mausoleu inicial, ni tampoc cap document que indiquera com es va procedir, qui va procedir, en quin ordre, etc. L'únic que tenim és el llibre de registres de funcions del cementeri, on diu quin dia es va matar a cada persona i poc més. A veure, tenim diversos testimonis, testimonis no, tenim diversos relats històrics que diuen i ens orienten. Tampoc sabem exactament, perquè sí que sabem que quan els extragueren de terra encara no estava acabat de fer el mausoleu actual i que es depositaren en un mausoleu que en aquell moment també estava acabat però no estava utilitzat encara per la família, que es depositaren transitòriament en algun mausoleu del carrer principal. Tenim testimonis però no hem fet aquest treball, no hem pogut concretar-ho. Sí, a veure, gent d'Alzira, gent d'Algemesí, gent de Guadassuar, vull dir, no hi ha un poble que tinga totes les víctimes en Alzira. Alzira era cap judicial i diguem-ne que és que detingueren en Algemesí, Alzira, Guadassuar, es portaren allí, però si uno d'Algemesí, perquè tenim familiars que tenen un parent en Alzira i un altre en Paterna, o un parent, n'hi ha familiars que tenen un parent en Alzira i un altre en Sueca. Vull dir que depèn d'on te detenien te jutjaven, no? Aleshores n'hi hagué gent d'Algemesí que la detingueren en València, la portaren a Sant Miquel dels Reis i està en Paterna. Vull dir, n'hi ha de tot. I Alzira té gent d'Alzira, de fet allí l'Ajuntament en el seu moment fica una placa de marbre en gent d'Alzira, però que no està en el mausoleu, sinó que està en Paterna. I jo sé el cas d'Algemesí, sé el cas de Carcaixent, sé el cas de Guadassuar, que tenen gent en 2 o en 3 cementeris. Perquè també hi ha represaliats de les que han extermini nazi, que hi ha algun tipus de... Allí soterrats no tenim notícies. O alguna... Una referència sí que n'hi ha a l'Ajuntament d'Alzira, com és el seu cementeri, sí que ha posat alguna referència a les persones que van patir els camps d'extermini nazi, però allí és que estan soterrats. La transició principalment s'ha intentat basar sobre un oblit. Vull dir, de fet, resulta increïble, però jo m'he trobat en gent que fins i tot la pròpia existència d'aquest mausoleu li resulta molesta.